La veritat és que amb els mestres estem molt tranquils perquè cada vegada més hi ha situacions més complicades familiars i el fet de tenir el recollidor d'aquell dia tens la tranquil·litat que estàs entregant el nen a la persona adequada i que la família ha autoritzat. Quedes molt tranquil. Al principi, com a mestre, teníem la por de que se'ns farien moltes cues i és un sistema molt àgil, molt ràpid. De viva veu, amb un paper per escrit, per un correu electrònic, de vegades és d'una immediatesa d'ara per ara, no? De totes aquestes qüestions. Tots aquests instruments, aquesta manera de funcionar que teníem fins fa 3 anys, ens podien generar una certa escletxa, no? D'inseguretat. Que era tenir una carpeta amb papers i buscar el DNI, dona'm el DNI, buscar el nom, on està, i ara al final jo marco aquesta nena, tu ets tal persona, ja està, és molt senzill. Tu autoritzes a certes persones i en el moment en què el venen a recollir ja reps l'avís, diguéssim. Me di cuenta que esta aplicación los niños salen igual de rápido que cuando salíamos sin aplicación, pero que además con una seguridad absoluta. Yo tengo una tranquilidad como director del colegio que antes no tenía. Una situació així particular que a Qualla ens va salvar va ser el fet d'una família en una situació concreta que tenia dificultats de saber amb qui s'havia entregat la criatura, si amb el pare o amb la mare, i el fet de tenir el registre a Qualla vam poder notificar-ho i dir tants dies s'ha entregat a la mare, tants dies s'ha entregat al pare i fins i tot a terceres persones que ells havien autoritzat. Mucha seguridad a la hora de permitir a otros papás, a los abuelos, a los tíos a recoger a los niños y en un solo clic ya lo tenemos todo. La seguridad y la agilidad que nos ha dado en el cole. La seguretat i la confiança i la tranquil·litat que tenim com a mestres d'entregar els nens i nenes en les seves famílies.